Hola, soy Sofía. Hola, som Naina. Hola, soy Caterina. Hola, jo soc na Carla. I juntes som superamigues. Aquests dies, les 5 amigues han anat per les cases i pels carrers a veure si la gent sabia el significat d'alguns refranys i s'han trobat respostes de tot color. Sap com vol dir el refrany estàs tot semblant olles? No. Allà on hi ha sobretot en qüestió de família o això que se solen semblar. Tu, per exemple, sembla a ta mare o a ton pare, per molt que jo li ho sembla de l'hora. És més que una busca dins un ull? Hombre, una busca dins un ull molesta molt. I vols dir que tu que punys i que molestes. És una persona que molesta molt, que sempre emprenya. És com fer-nos dins l'aigua. És com si no fes res. Una persona que no li poden dir res perquè t'ha matat molta perruga. Una persona que no fa les coses així de l'altra. És quan una cosa no serveix per res, com si ja pot fer coses que tanmateix no servirà per res. I què vol dir el refrany és més pesat que una barca en braços? Que és molt mal dur. Una persona que és pesada. Que molt pesat, molt pesat. Començar a casa per la teulada. Sí, Què significa? que comences les coses per allà on els has d'acabar, en lloc de començar per a baix i posar bé i d'anar construint les coses a poc, comences per allà on hauries d'haver acabat. Sí. Què significa? No tenir un ordre. Exacte. Fer les coses malament. Perquè diuen que els campaners tenim la panxa roja. Jo no ho sé. No ho sé. Com voleu mirar de vosaltres? No portes color a la terra. Que ho diuen els pedris sempre, ho de... No passis cerada davant el bou, què vol dir? Que no has de fer més, no has de fer escoltes més en van de lo que estàs. Que no faig més vida de la que toca. Què vol dir el refrany uneixen amb estrella i altres estrellats? Que hi ha gent que té sort i hi ha gent que no en té. Estrellat significa que s'ha meravellat i la gent que neix estrella és que surt superbé. Qui mira fora treballa a prop. Pues perquè no miren terra. Val més mirar a prop el que te ve ara i no mirar tant en van. Les mentides tenen les cames curtes. Doncs significa que aviat te pillen. És una mentida. Que les mentides les troben molt ràpid. Què vol dir el refrany de es com fer ratxa dins l'aigua? Hacer raya en el agua. Sí. Es como el que tiene un granaje que tiene agua y no tiene nada.